Bon dia, seguim la sessió. És que aquestes senyores que tenim al meu costat, que són vicerrectores, no volen ser moderades per mi. Al contrari, et volem alliberar i que segui, em volen i deixar. Facis tuits. I... Però em resisteixo, però marxaré després de presentar-les. No, i per dir una cosa que em sembla que és molt important, en el context de la jornada, de la sessió que estem fent avui, que s'ha dit al principi, no? Que l'àmbit transversal de vegades fa que les coses lligades a la igualtat o a les qüestions de gènere doncs quedin en mans dels especialistes de sempre i de la secció que es cuida dels aspectes de gènere. Doncs no és ben bé així, la Pompeu Fabra almenys, perquè estem en una jornada de la perspectiva de gènere en la docència i tenim aquí assegudes, tinc aquí al meu costat, la vicerrectora que s'ocupa de les qüestions de docència, dels projectes de docència, i a la vicerrectora que s'ocupa de les qüestions d'igualtat i de compromís social. Cristina Jalpí i Mònica Figueres, tot és vostre i jo me'n vaig. Molt bon dia a tothom i gràcies per ser-hi. Mostra el compromís o encara poc compromís, si mirem que l'auditori no està ple, de la Universitat Pompeu Fabra en aquests temes. Però sí que estic totalment d'acord amb el Pere en el sentit que hem aconseguit transversalitzar, falta molt per córrer, però un element clau és que la vicerrectora de docència estigui aquí, no? Fins ara o fins fa un temps era jo, aquí en els claustres, Consells de Govern presentava tots els temes d'igualtat, però tant la vicerrectora Jalpí com la vicerrectora Pujades en temes de professorat han entomat aquest tema i és una mica la filosofia, no? Que d'aquí uns anys no calgui ni un vicerrectorat d'igualtat ni tan sols una unitat d'igualtat, sinó que tot vagi en cada un dels òrgans necessaris. Aleshores, la nostra presentació serà molt curteta i no tant en afany de dir que bé que ho hem fet i quanta feina hem fet, que també penso que sí, que una mica de feina l'hem fet, sinó per plantejar que encara queda molt per fer. En primer lloc, explicar-vos que sí, que des del primer mandat del rector Casals aquest va entrar en l'agenda com un dels temes prioritaris, les polítiques d'igualtat de gènere, que fins aleshores s'havien fet algunes accions molt puntuals, molt esporàdiques en temes de sensibilització, amb accions, com us dic, una mica descontextualitzades, sense arrelament amb el moviment social de la societat, sense connexió amb les pròpies associacions d'estudiants, que n'hi ha moltes que els preocupen aquests temes, i a partir d'aquí això ho hem anat treballant, òbviament també en temes de sensibilització, però d'una forma més estructurada, en les 3 setmanes que tenim al llarg de l'any per treballar aquests temes i en connexió amb això, amb associacions de dins de la casa i de fora. No? I que realment ara estem en aquest procés que us comentava, no? La transversalització i també la institucionalització, i aquí hem fet un pas. Volia canviar la diapo i he apagat el micro. Hem fet un pas de gegant en la institucionalització que després us comentaré. El pla d'igualtat va ser una fita important en aquest sentit, no? El que vam fer només començar era, hi havia un primer pla que no s'havia desplegat mai, hi havia un document però ningú l'havia entomat per impulsar polítiques d'igualtat a la universitat. El primer que vam fer va ser anem a avaluar-lo, a partir de l'avaluació i d'un primer diagnòstic amb altres dades que no existien, vam fer el nou pla, vigent fins a l'any 22, amb 10 àmbits. Un és d'aquest del qual us parlava, la sensibilització, però hi ha molts altres àmbits, com també el que us parlava de la institucionalització de les polítiques d'igualtat, però també la perspectiva de gènere de la docència, que és el tema que ens ocupa, polítiques de promoció, tant en PAS com en PDI, en composició, en càrrecs, etc. Aleshores, en el marc
d'aquest pla que ens servia de guia, sí que hi ha un eix específic sobre perspectiva de gènere a la docència, però també altres temes que han estat prioritaris en aquest mandat i que s'han apuntat, no? que jo no els relacionava, però he vist que l'estudiant, per exemple, sí que els incluïa tot el tema de la violència masclista i de l'assetjament, com un apart transversal també de la perspectiva de gènere a la docència, ells ho incorporen com un element més i aquí sí que podem estar contents que tenim molta feina avançada també en el cas dels drets del col·lectiu LGTB i que també hem avançat força i no hi existia massa. Però sí que en la línia de la institucionalització que us deia, jo crec que aquí ha estat el principal èxit perquè estiguem on som, no? I ha estat la creació de la unitat d'igualtat amb un agent, la Lluïsa Rojas, aquí present, com a tècnica per part del personal d'administració i servei, i una directora, la Tània Verge, primer com a delegada del rector, però després com a directora de la unitat, i sobretot una comissió que ens ajuda, que compartim, una comissió formada per 8 PDI, representant de cada un dels àmbits de la universitat, per 2 estudiants, per una persona del Consell Social i per 2 PAS. Ens reunim cada 3 mesos i compartim. Ara la idea en aquesta línia de transversalitzar és que no només hi hagi la Comissió d'Igualtat, de Polítiques d'Igualtat de la universitat, sinó que cada àmbit, cada un d'aquests àmbits tingui la seva per facilitar millor el desplegament de les polítiques. Jo crec que això és un avanç important. I en aquest sentit hem fet cosetes que ara ens explicarà la Cristina, hem fet passos des de l'any 2013, que ens deia l'estudiant que ella ja reivindicava, jo ho recordo perfectament, a cada moció, a cada claustre mocions específiques en aquest tema, però sobretot el que hem volgut fer era aquesta avançada conjunta com a sistema, i això hem tingut la gran sort de tenir la Tània Verge, i potser hem sacrificat avançar individualment com a Pompeu Fabra i anar més lents, perquè el que volíem era avançar com a sistema català o com a sistema en el marc de la xarxa Vives, no? En països catalans en general. Aleshores, sí que ho heu vist, que la Tània ha coordinat molts projectes interuniversitaris, ho ha impulsat, i per això volíem aquest context, no? Volíem tenir un diagnòstic de què hi havia en perspectiva general de docència, i per això els PLACLICS, després us ho explicarem una miqueta més, des de la unitat d'innovació hi ha una convocatòria pel professorat per poder avançar en aquestes qüestions, això es va introduir com a perspectiva prioritària, la de gènere a la docència, i un d'aquests ajuts va ser veure què passava, com estava la perspectiva de gènere en cada departament, amb la implicació de professors de tots els departaments, i per tant hem anat lents perquè hem volgut fer un mapa d'on partim, què teníem, perquè hem fet tot aquest treball en xarxa, tant amb l'ACU com amb la xarxa Vives, com en el SIC, en la Comissió de Dones i Ciències, i ara estem aquí, i és el que tot seguit us presentarem. En aquesta línia, dir-vos això, no? Aquesta feina que especialment des de la Pompeu Fabra i en concret amb la Tània s'ha fet en el marc de totes aquestes xarxes, i tenim fruits, no? I vam estar molt contentes en el moment que va sortir, fa relativament molt poc, aquest rànquing, per primera vegada es mesuren en l'àmbit de les universitats quines són líders en els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides. La Universitat Pompeu Fabra, en termes generals, va sortir la 18a del món, però en l'àmbit específic de gènere la 9a, i això és que hem fet molt bona feina tots aquests anys, òbviament, però no ho hem ni celebrat, oi, Tania, que vam dir que ho faríem, i ja seguíem treballant perquè ens sembla que realment falta, i falta molt, no? Aleshores, ara la Cristina sí que us explicarà una mica en què hem avançat, però abans de coses concretes, també apuntar-vos que el model educatiu, que és un dels projectes estratègics d'aquest mandat, liderat pel vicerrector Josep Lluís Martí, que no ha pogut ser-hi, és fora de viatge, és el projecte en el qual volem treballar com ha de ser la universitat en el futur, des del punt de vista de metodologies, del rol del professorat, dels espais, de l'avaluació, de la flexibilitat de les fronteres entre els graus, etcètera, etcètera, etcètera. I sí que creiem que hi havia un aspecte específic en el de les competències. Unes competències que fossin úniques per tots els estudiants de la Pompeu Fabra, li anomenàvem identitàries, i que estudiessin enginyeria, comunicació o humanitats, tothom tingués algun aspecte, assolit algunes competències en aquell àmbit específic. Fixeu-vos que s'assembla molt a la que ens han presentat abans de l'ACU, òbviament perquè la
Tània estaven els grups de treball, però aquí hem anat una mica més enllà i a banda de parlar de sexe i gènere parlem també d'orientació sexual. Introduïm una visió molt més àmplia en aquesta competència que en el nou model educatiu i que per tant tots els estudiants graduats UPF volem que assoleixin, doncs l'hem incorporat en evolució. Ara sí, parlem de coses més concretes i ho farà la Cristina. Jo em quedo, gràcies Mònica, perfecte, i em quedo amb aquesta diapositiva perquè, tal com deia la Mònica, diguem que les actuacions que fa la universitat de manera més institucionalitzades, que les fa amb Aran i que les fa en molts serveis i en molts àmbits diversos de la universitat, diguem que les actuacions existeixen però les ensenyem poc o no, normalment no fem activitats específiques com la que estem fent avui per fer visibles, una de les primeres qüestions és fer visible el que fem, que no vol dir que no tinguem molt marge de millora, que el tenim i que òbviament no som allà on hauríem de ser ni on voldríem ser, sense cap mena de dubte, però un primer moment és radiografiem una mica on som i què estem fent. I una sessió com la d'avui ens serveix una mica també, ens ha ajudat a nosaltres, ens ajuda a veure on som, no? I amb això, com que coincidim plenament amb la Mònica, doncs és tenir una persona com la Tània, la Lluïsa, la Unitat d'Igualtat, tenir aquest conjunt de persones que fan xarxa dintre i fora de la universitat, que aquesta activitat no la fem sols, això és una cosa molt important, no? I que la fem des de la complicitat de la institució de la universitat, però també gràcies i amb la col·laboració de tots els serveis. O sigui, la perspectiva de gènere no seria possible sense l'activitat del CLIC, no seria possible sense l'activitat de les UCAS, de les unitats de gestió, etcètera, no? Llavors, en el marc del model educatiu, una de les característiques, com esmentava la Mònica, és que volem que tots els estudiants de la universitat tinguin unes competències que, diguem, són pròpies de la Pompeu Fabra, no? I això, quan vam començar a parlar de disseny de model educatiu, una de les primeres conclusions a què vam arribar, en un dels primers blocs en què treballem en la definició del model educatiu, és en l'establiment d'aquestes competències. Pensem en competències de tipus diferents, etc., però n'hi ha hagut una que hem mantingut sempre i que sempre hem pensat que ens havia d'identificar com a universitat, no? Diguem que la declaració institucional d'intencions i els resultats hi són, però hi són en el nivell més alt, que abans la Montse comentava, no? En quin lloc estan col·locades les polítiques de gènere o de treball sobre gènere indiquen una mica el compromís de la institució. Doncs un dels punts que us traslladem amb la Mònica, i a més n'estem bastant convençudes, és que ocupa un lloc molt important dintre de l'estructura de la universitat aquest tema, no? Si pensem en termes de docència, estrictament, i ho vinculem al model educatiu, una de les primeres coses que necessitem fer evidents en aquest esforç de posem sobre la taula què fem, és que quan parlem de docència no parlem només de plans docents, no parlem només d'assignatures. Ara em sap greu que no hi hagi prou estudiants, perquè aquest és el missatge que hem de transmetre, que és... Parlar de docència a la universitat no vol dir parlar de classe, només. No vol dir parlar de si el pla docent, la bibliografia, té els homes i les dones segregats, que també ho ha de tenir, que també. Però no reduïm, i això ho hem intentat traslladar a tots els fòrums on podem, és que quan parlem de docència no parlem només de classe. Per això el model de la universitat no es diu model docent, es diu model educatiu, perquè vol... fer visible tota l'activitat formativa que un estudiant té a l'abast dintre de la universitat. I per això limitar la perspectiva de gènere a la docència, a la perspectiva de gènere que hi ha dintre dels plans docents, ens sembla limitat, per no dir-ho d'una altra manera, no? Llavors, no m'allargo més en aquesta introducció, però posem-nos en el marc que parlar de docència o parlar de la perspectiva de gènere en la docència no és parlar només de... el pla docent d'una assignatura, el títol d'una assignatura, perquè això és limitant, i aspirem a una miqueta més, perquè això ens quedaria... De manera molt així, ho intento fer sintètic, hi ha molta cosa, però diguem que podríem dividir les actuacions formals de la universitat com en tres grans paquets d'actuacions relacionades amb la docència. D'una banda, les activitats de formació, d'altra banda, les activitats que denominem de promoció, en el sentit més de control social, de
activitats que fem per promoure o incentivar. I d'altra banda tenim activitats relacionades amb l'acreditació. A l'entorn d'aquests tres grans pols, formació d'estudiants i de professors, promoció i acreditació, us sintetitzo molt, molt, molt les principals activitats que desenvolupa la universitat. Una és, des del punt de vista de formació i de formació d'aprenentatge formal, de formació formal, la que tenim reglada, la que, un dels tipus, una de les menes de formació que tenim dintre de la formació regular, doncs tenim assignatures especialitzades en gènere i una de les característiques que hem de destacar, no n'hi ha prou, però sí hem de destacar, és que fins al curs 2012-2013 teníem en 6 graus de la universitat 6 assignatures i no hi havia res més, i que en aquest moment tenim 14 graus amb 12 assignatures. Hem millorat, sí, hem doblat els resultats. En tenim prou? No. Tenim deures? Moltíssims. Per exemple, estem parlant de 14 graus. Quants graus té la Universitat Pompeu Fabra? Quants títols de grau té la Universitat Pompeu Fabra? 42, dels quals 20 no s'imparteixen en centres integrats, sinó en centres adscrits. Què estem fent amb els centres adscrits? També hi estem treballant, però d'aquests 40 graus que té la universitat, n'hi ha 14 que tenen assignatures específiques, però n'hi ha la resta que no. No. Hem millorat, sí, n'hi ha prou, no. Hem de continuar, però sapiguem on som també, perquè tampoc pensem que no tenim graus a la Universitat Pompeu Fabra amb assignatures específiques, perquè sí que en tenim, no? Des del punt de vista de formació no formal, o del que diem educació o aprenentatge no formal, que no vol dir que sigui no interessant, sinó que no dona resultat, està estructurat, és un aprenentatge estructurat, però que no dona lloc a titulacions oficials, enteses oficials com a les que tenim acreditades i verificades, no? Però sí amb activitats formatives que tenen, en el nostre cas, reconeixement de crèdits. Això no només ha costat molt, sinó que és un èxit que la majoria de les UCAS, de les unitats de coordinació acadèmica de la universitat, no només s'han prestat, sinó que han afavorit activitats d'aquestes característiques, que són activitats formatives que es munten internament dintre de cada unitat acadèmica, que poden cursar estudiants de tots els graus de la universitat i que tenen un reconeixement en forma de reconeixement de crèdits determinat, val? I en aquest moment doncs, n'hi ha simultàniament impartides al llarg dels tres trimestres aquestes. Crear activitats formatives que tinguin un cert reconeixement i que tinguin una certa formalització és important i és una via que supera l'estricta via dels plans d'estudis, perquè tampoc ens n'oblidem. Tenir un pla d'estudis que haguem de millorar, sense cap mena de dubte, que la perspectiva de gènere ha de ser-hi i que amb això anem totalment d'acord amb l'ACU, per això diem que no ho fem ni ho volem fer sols, sí, però afegir o treure una assignatura dintre d'un pla d'estudis qualsevol, ha de respondre a necessitats del pla d'estudis i aquestes necessitats del pla d'estudis són grosses, no són petites. És a dir, vull dir, afegir una assignatura, ho dic perquè afegir una assignatura de gènere dintre d'un pla d'estudis no és una cosa tan senzilla com decidir afegir una assignatura dintre d'un pla d'estudis, no és crear una assignatura, perquè funciona allò de la teoria de la manta, que si en creo una, si estiro la manta se'm destapen els peus, ho dic en sentit metafòric, obvi, però afegir una assignatura de gènere en un pla d'estudis no és simplement decidir afegiré una assignatura, vale? Perquè ha de quadrar amb un pla d'estudis que té unes competències determinades i que té uns objectius i uns resultats d'aprenentatge, etc. És un equilibri, no és una més. L'activitat formativa amb reconeixement de crèdits és una via, i és una via per utilitzar i per explorar. També en la idea aquesta de no tota la perspectiva de gènere relacionada amb la docència es tanca en un pla d'estudis, obrim una miqueta, no? Què més? Dintre d'aquest conjunt d'activitats formatives que tenen o no reconeixement, poden o no tenir reconeixement acadèmic en forma de crèdits, i tenim un programa específic, que és el programa PACS, no? És el programa de activitats de compromís social, gràcies Mònica, no? En el qual s'inclouen les setmanes de la igualtat. Això
forma part de l'aprenentatge informal dels estudiants, sí, és un tipus d'aprenentatge. Això, participar en aquest tipus d'activitats, forma part de l'activitat docent dels estudiants, sí, sense cap mena de dubte, d'un tipus d'activitat docent o d'un tipus d'activitat d'aprenentatge que no es limita a un pla d'estudis, tornem-hi, no? Doncs tenir l'oportunitat, com cada any, perquè no sé quants anys de setmanes d'igualtat, aquest és l'exemple de les de l'any 2018, però miro a la Tània perquè ella evidentment s'ho sap. No? Tot aquest tipus d'activitats que les tenim i només cal que les mirem una miqueta i que tinguem els sistemes d'alerta per ensenyar-nos-les, que aquest és, em sembla, que un dels reptes que tenim pendent. També és ensenyar-nos de debò què estem fent. Doncs les setmanes d'igualtat és un altre dels exemples d'aprenentatge informal o d'elements que formen part de l'activitat docent o de l'activitat educativa en general dintre de la universitat. Passa el mateix amb les campanyes de sensibilització que es fan des de molts serveis de la casa, des de la unitat d'igualtat en primer lloc, perquè són les grans, dic les grans perquè aquí hi ha dones, la gran promoció la fa i el gran impuls i la sort que tenim com a institució de tenir algú que estira i empeny, que això és essencial perquè els projectes tirin endavant. La unitat d'igualtat és essencial, però també ho és el CLIC. En tot el conjunt d'activitats formatives que es fan i que coordinen, més que fer, les coordinen, de tipus diferents, des d'àmbits diferents i amb destinataris diferents. Però també la unitat de comunicació i de projecció institucionals, també, des de xarxes socials. És a dir, diguem que el compromís, almenys en les campanyes de sensibilització, que hi ha darrere d'una campanya d'aquestes, hi ha una feina que tampoc es fa sola, d'un conjunt de persones i serveis que, de vegades de manera estructurada, estan coordinats, però de vegades no. El que també és important és en moments aturar-nos una mica, mirar què fem i què hi tenim, no? O l'espai aquest, l'espai Viquidones, aquest espai que de cop apareix allà al campus del Poble Nou i que entres en una aula i veus allà l'Ester Bonet que va fent no sé què i dius, i aquí què hi fan? No? Una feinada increïble com a activitat, no només d'aprenentatge informal, sinó com a activitat de cooperació, activitat de treball cooperatiu, de tot el que representa la Viquipèdia o el treball de la Viquipèdia amb dones. No? És una activitat ingent. Segurament els que som aquí, com que a més hi estem implicats i afectats en els dos sentits i en el sentit positiu, sabem què és, però si sortim aquí al pati i preguntem a un estudiant què és això del Viquidones UPF, quanta gent ho sap? I no serà perquè no n'haguem fet difusió, que això vagi per davant, perquè aquest, em sembla que aquest una mica, ja no m'enrotllo més, no? Però una mica la nostra proposta també és establim sistemes per fer visible el que fem, denunciem el que falta fer, el que falta per fer i treballem-hi, per descomptat, però el nostre punt de partida ha de ser, mireu, fem tot això, no? I això no ens ho ensenyem prou, és allò de fem moltes coses, en fem moltes i molt ben fetes, tenim marge de millora sense cap mena de dubte, però ens comuniquem fatal, amb tot el respecte, i ho dic, des del punt de vista dels resultats i per posar en valor la feinada que fem, que feu, bàsicament, no? Que és molt greu que aquesta feina no la tinguem molt present, no? I no serà perquè no ens hi esforcem i vosaltres us hi esforceu, no? El mateix que passa amb activitats desenvolupades pels centres, hi ha departaments aquí o hi ha centres, ara hi ha aquí el director, no? El DETIC, el Departament de Tecnologies o l'Escola d'Enginyeria. El munt d'activitats que fan de relacionar, no? Per incorporar noies, primària, secundària, famílies, futures enginyeres, no? Tot el munt d'activitats, que són activitats que ja es desenvolupen dintre d'una unitat, dintre d'una UCA, departament, no? I que tenen l'acompanyament i la bona entesa i la relació i la xarxa amb els serveis de la casa que s'ocupen d'aquest tema. Què vull dir amb això? No? Que diguem que d'activitats estructurades, des de fa, com a mínim des de l'any 2013, formalitzades, n'hi ha moltes, molt bones i molt útils. Potser, que, torno a dir, jo des del meu punt de vista em sembla que les ensenyem, en traiem poc les fem, xulegem poc, perdó, Tània. No.
En termes de formació, en termes de docència, no n'hi ha prou en la formació dels estudiants, no n'hi ha prou en tot aquest conjunt d'activitats d'aprenentatge formal, no formal i informal que us comentava, sinó que és obvi que cal, en un àmbit, en un model educatiu, tenir el professorat format suficientment. I aquí el munt d'activitats també que fem és ingent. Quina visibilitat tenen? Doncs potser no tanta com la que haurien de tenir, no? Ara penso en això, en la xarxa en perspectiva. La xarxa en perspectiva, si entreu a la web de la Unitat d'Igualtat, veureu la quantitat d'agents o de persones, no sé com es diuen, perdoneu, perquè no? de la gent que forma part de la xarxa en perspectiva dintre de la mateixa universitat, que són professores i professors que acompanyen, no? A altres professors, a altres col·legues en la perspectiva de gènere en la seva docència. I han organitzat ara últimament un parell de sessions en els campus, no? L'última em sembla que va ser al campus del Poble Nou o va ser aquí a Ciutadella, vull dir que d'aquest acompanyament entre iguals, no? És, diguem que el nivell de coparticipació, no? és altíssim. I aquest element de formació del professorat no només és necessari, i per nosaltres forma part de la docència, i tant que forma part de la docència en un sentit ampli, que el professorat estigui format. Aquest programa de formació continuada, en cursos sobre perspectiva de gènere, la docència, tallers, etc. El FIDU, el programa de formació inicial per la docència, aquest és molt essencial. Abans parlava el rector i el director d'ACU, parlaven, no?, del moment en què comença la intervenció, és en el moment de la primera contractació d'un professor. Doncs aquí ens passa el mateix. Des del punt de vista de la docència, el primer contacte que el professor té amb la docència és essencial. Per això és tan important que programes com el FIDU, que es coordinen des del CLIC, incloguin aquests mòduls d'incorporació de perspectiva de gènere a la docència. És el primer contacte que un professor novell té amb la docència i té incorporada aquest element, no? Però bé, igual a les jornades i al conjunt d'activitats que es puguin fer. Aquí ara majoritàriament són professors, majoritàriament, no? Doncs aquest tipus d'activitats també ens impliquen. Que d'aquesta formació d'estudiants, aquesta activitat de formació del professorat, és obvi que n'han de sortir recursos docents, i és obvi que sense les peces dels recursos docents l'aterratge aquest aplicat és essencial. Abans en parlava la Montserrat també, i és molt, molt, molt rellevant la quantitat de recursos docents que tenim en aquest moment ja produïts, i produïts per la majoria de gent que sou aquí. Des de la web no hi entrem perquè no m'allargo més, no? Però des de la web d'Igualtat hi teniu aquest accés a recursos produïts, vídeos, no? Els resums, les guies essencials, les guies de tots els àmbits, que són fàcils, són comprensibles, són assumibles, no són exagerades des de cap punt de vista. És una cosa molt, molt lògica, molt ben explicada, molt pràctica, no? Però bé, recursos docents en necessitem i n'hem de produir més. I és veritat, com comentava abans la Tània, diu, he trigat més temps a enganxar manuals sobre perspectiva de gènere en un àmbit determinat que el temps que he trigat a trobar-los, he trigat més en això. I és veritat, però potser una de les nostres funcions en aquest sentit de visibilització és facilitar aquest tipus de recursos, encara que sigui molt fàcil i que sigui molt obvi que en tenim molts, facilitar, no donar l'excusa de és que m'ho he de buscar, ni això, no? I vull dir que aquesta tasca d'elaboració de recursos docents sí que n'hi ha molts, molts, però filtrar-los, pentinar-los, prioritzar-los, difondre'ls, això també és una responsabilitat docent i és una responsabilitat de professors, que aquesta ens és molt propera, no? I diguem que la segona pota d'actuacions que hem fet, la primera és la part de formació, estudiants, professors en aquest sentit més ampli.
tenim una pota necessària, ara la comentava la Mònica, de promoció, en el sentit d'afavorir que s'emprenguin iniciatives. I aquesta promoció, de moment, la tenim desplegada almenys a dos nivells importants. Un és tots els ajuts d'innovació docent que promou la universitat via Pla Clic. Aquí ja veieu que esmento molt sovint el Clic com a centre d'innovació, perquè realment la implicació del Clic en tots els projectes d'introducció a la perspectiva de gènere hi és, hi són. Tot i que potser no tinguin el protagonisme inicial o no siguin les cares visibles, el Clic hi és. I aquí també és no només important dir-ho, sinó reconèixer-ho, que la universitat a través del Clic hagi promogut o promogui que els ajuts Pla Clic, que és un ajut important per la innovació docent, inclogui aquest any, ja fa temps, però aquest any inclou explícitament una línia per finançar projectes que pretenguin desplegar la competència de gènere dintre dels estudis. És a dir, no només és que tenim un Pla Clic, no, és que una de les línies prioritàries és aquesta. Bé, en aquest moment el Pla Clic del curs 2018, el curs 19-20 encara no està resolt, però està a punt, no? Veig el Manel aquí, el director. Però bé, és aquest. L'altre focus o l'altre àmbit en què la promoció és essencial és en concepte de premis. És una promoció més reconeixement. Són premis destinats a treballs de fi de grau, treballs de fi de màster i tesis doctorals, que aquest són nou, el de tesis doctoral és nou, i el d'aquest any i el de treball de fi de màster també. El treball de fi de grau ja hi era, que és a treballs que connectin recerca i docència, treballs de final d'estudis, no? amb el simbolisme que tenen els treballs de fi de grau, de màster i les tesis doctorals, que és que en els casos de treballs de fi de grau i de màster és obvi que han d'incorporar el desplegament o la demostració de l'assoliment de totes les competències. I estem dient, premiem treballs específicament que tractin aquests temes, no? I el de TFG, el de treball de fi de grau, ja té 5 edicions, no? La convocatòria és anual. I el de treball de fi de màster i de tesis doctorals, com dèiem, doncs l'iniciem aquest any, però és important també no només reconèixer la bona feina feta, sinó a través de, o per mitjà d'aquest tipus de recursos, promoure que se'n facin més. Doncs a tot això també pensem que suma, no? I des del punt de vista, us deia, els tres punts de vista, la formació, la promoció i el reconeixement o l'acreditació, en aquest esforç i en aquesta voluntat d'institucionalització de les polítiques relacionades amb els estudis de gènere o amb el gènere, hem promogut el MINOR, hem promogut i ha pilotat la unitat d'igualtat i la Tània Verge al davant, això és... S'ha de dir, es necessita que hi hagi això, algú que empenyi i estiri, i és molt essencial. El MINOR, com el MINOR en estudis de gènere, que l'hem posat en marxa aquest curs 18-19, el vam aprovar l'any passat en aquestes alçades, és el MINOR de la universitat que té més estudiants inscrits, és el MINOR de la universitat que té un nombre d'assignatures més panoràmica, és un MINOR transversal, sabeu que el MINOR és una... formació complementària al pla d'estudis d'un estudiant que pot tenir caràcter... no forma part del pla d'estudis de l'estudiant, ho dic perquè ara veig l'Ignasi que fa aquesta cara així de... No, és un títol propi de la Universitat Pompeu Fabra que representa una formació complementària dels estudis propis d'un estudiant, és a dir, està fora de l'expedient d'un estudiant, l'estudiant cursa els crèdits de MINOR de més a més, val? I que li dona una formació complementària i relativament allunyada del seu àmbit d'estudi principal. I en aquest moment en tenim diversos de MINORs, no? En tenim 6 de l'àmbit de les humanitats, però en tenim un, que és el primer, i dic que és un dels que té més èxit, a més, és el d'estudis de gènere, que permet que els estudiants completin una especialització en aquest àmbit a partir de activitats formatives d'altres graus de la seva... d'altres graus, altres màster i activitats formatives complementàries, puguin fer un paquet d'activitat formativa suficient.
per nosaltres aquesta una mica també és la línia, és que no es tracta que qualsevol cosa que fa un estudiant s'hagi de pagar, per entendre'ns, hagi de tenir retribució en un sentit així com a molt mercantilista, sinó que, però que tota l'activitat que fa un estudiant, l'activitat formativa que fa un estudiant, s'ha de reconèixer, ha de constar, ha d'existir. I aquesta és una de les maneres que hem trobat perquè els estudis de gènere tinguin una visibilitat estructurada, formal. No sé si... Bé. I res, que com dèiem al principi amb la Mònica, una mica el resum és així, no? És que fem moltes coses, com a col·lectiu, com a universitat i no en cofoisme, reconeguem-nos que també fem moltes coses, que en fem moltes i molt ben fetes, gràcies a tothom, perquè aquí hi participa tothom, que tenim marge de millora sense cap mena de dubte, i ara la part de bloc que ve ho constatarem, no? Que tenim marge de millora i hem de créixer, sí, i que sobretot hem de comprometre'ns tots plegats a explicar-ho i explicar-ho més. Explicar-ho més potser no, però que arribi més i millor, sí. No ens hem de poder permetre que algú no sàpiga que, no sé, que és l'Albiquidones, ho deia abans, no? Hem de sortir del nostre objectiu, hauria de ser estar tan integrat el tema que sortim al pati d'aquí i preguntem què és l'Albiquidones i algú ens ho diu, ah sí, una activitat que es fa sobre la Viquipèdia, la relació amb dones i les entrades sobre dones a la Viquipèdia i que la fa una periodista boníssima que es diu Esther Bonet i no sé què, tal, vale. Moltes gràcies. No, també per concloure, més enllà del mandat legal, que abans ho hem vist claríssim amb les diferents lleis i els diferents marcs d'actuació i ara amb el compliment per força, no, de les acreditacions amb aquest marc de l'ACU, jo crec que des del primer mandat amb en Jaume Casals ho teníem claríssim, no, que la política d'igualtat de gènere era prioritari, que hem anat fent, que com diu la Cristina queda molt per fer, però que és un compromís que des d'equip de govern vam assolir, però després també ho vam fer participatiu, primer amb el pla estratègic, on s'evidenciava clarament la voluntat de tota la comunitat. Allà va haver un procés participatiu molt ampli amb estudiants i PDI de la voluntat de que això fos així i després ho hem anat concretant amb diferents mesures. En el cas de les polítiques d'igualtat de gènere, amb el pla d'igualtat, amb el segon pla Isabel Viliana. Per tant, emmarcar el que avui treballem aquí, la perspectiva de gènere de la docència, en un projecte molt més ampli, amb molts més eixos, 10, com us deia abans, de l'aposta de la Universitat de Pompeu Fabra amb les polítiques d'igualtat de gènere. Res més. Gràcies. Pregunta. És que la Cristina té eleccions a la seva facultat i ha d'anar al campus de... He d'anar a votar al Degà, però es queda la Mònica. Sí, puc respondre per les dues. Això també ha sigut molt, molt positiu, aquesta coordinació, aquest treball en equip amb els diferents àmbits per transversalitzar les polítiques d'igualtat. Alguna qüestió? Pregunta, dubte, aclariment? Gràcies. Doncs faré com de doctorat, no? Quan defensen les tesis, perquè no sé cap allà i encara falta l'Abel Escrivà. Aquest és l'últim bloc de la sessió on es pretén compartir el treball que s'està fent des de les facultats i crec que la idea era una mica, com han ressaltat ara les vicerrectores Mònica Figueres i Cristina Gelpí, subratllar tot allò positiu i els avenços que s'hagin fet, però sense caure en el cofoisme, perquè som conscients que, de fet, hi ha més feina pendent per fer que no pas feina avançada. Els hi hem demanat a una persona per facultat que ens pugui fer aquesta valoració. Com veieu, són moltes, perquè són 8 centres a la universitat, per tant, una persona per centre, i per tant els hi hem hagut de demanar que siguin breus, que no passin de 5 o 6 minuts, que sabem que és un exercici que us estem demanant molt injust, però que si no, no sortirem mai d'aquí. Si us sembla, seguim simplement l'ordre de la... Fa cas? No sé si és aquest el document. Seguirem el mateix ordre del programa, que crec que
us heu... Ah, no, només coincideix en el cas de l'Abel Escrivà. Doncs tenim, us presento tot, a tothom seguit, val? I després anem per ordre del programa. Abel Escrivà, de la UCA de Ciències Polítiques i Socials, aquí a l'esquerra, a l'altre costat Pilar Medina, de la UCA de Comunicació, seguida de la Gemma Revuelta, de SECS, Esther Farnús, al mig, de la UCA de Dret, Esther Oliveres, al seu costat, de la UCA d'Economia i Empresa, l'Anna Freire, de TIC, Rosa Sararols, d'Humanitats, i Montserrat Ribas, de traducció. Han sigut companyes que al llarg d'aquests últims anys hem anat treballant en projectes coordinats, amb diferents tipus de col·laboracions, i res, donem pas a les seves paraules, com hem dit, relativament breus. Tindré un paperet preparat amb un cartell que indiqui 30 segons per si us passeu del temps, d'acord? I si tenim temps podrem obrir uns minuts d'intervenció. Doncs comencem per ordre, com deien, el programa. Abel? Sí? Oh, fantàstic. Bé, gràcies a totes i tots, no només per convidar-me, per fer-me partícip d'aquesta jornada en la qual sóc l'únic home a la taula, la qual cosa parla bastant per si sola, i jo no vinc simplement perquè m'ho hagin encarregat. Li passa aquí? Però jo tinc molt bona veu, puc prescindir del micròfon, sinó que vinc com a aliat i per tant estic molt satisfet i content de ser aquí. I les quatre coses que diré referents a la nostra facultat, Ciències Polítiques i Socials, tindran la vessant del que s'ha pogut o s'ha intentat fer i la vessant crítica i autocrítica i brutalment crítica, que és el que ens pertoca, crec jo, especialment en un dia com avui. En el procés de verificació i acreditació del grau, i a vegades les paraules les confong i les barrejo, i perquè ho vaig patir molt i molt directament, feia poc que havia assolit el càrrec i vaig haver d'encarregar-me això, anem a aprofitar la finestra d'oportunitat per incorporar les qüestions formals. No sé si anem a ser els primers, no vull fer... afirmar quelcom que no és, però anem a posar la competència transversal dintre la nostra memòria, dintre el nostre pla d'estudis, anem a posar la competència transversal de gènere amb la intenció d'incorporar-la de manera efectiva. El redactat que anem a posar és un paret diferent al que avui ha sortit esmentat diverses vegades. Nosaltres anem a posar-ho identificar i analitzar críticament la desigualtat de gènere i la seva interacció, i la seva intersecció amb altres eixos de desigualtat. El problema d'aquest element és que no anem a desenvolupar els resultats. No anem a desenvolupar els resultats d'aprenentatge. I per tant és una qüestió que hem de corregir. Però tot i així també en la nostra descripció del perfil d'estudiant i de la descripció del pla d'estudis, jo adaptant tot. El perfil de l'estudiant que buscava formar el nostre grau a la qüestió de la perspectiva de gènere com a element definitori, no només competencial, sinó en l'aproximació docent del nostre grau, a través de la literatura que es posava en aquesta part de la memòria de pla d'estudis i que està redactada, l'he portat aquí, no la llegiré, però que està redactada en castellà per les qüestions de relacions colonials, etc. Elements importants que s'han anat fent. En paral·lel a aquest procés de verificació, la Tània va endegar el procés de diagnosi per assenyalar-nos on estàvem. I bàsicament el diagnòstic era dir no és que on estàvem, sinó que no estàvem, bàsicament, que no estàvem pràcticament enlloc. En la detecció dels continguts bibliogràfics, com heu esmentat abans, un dels eixos principals o claus de la perspectiva de gènere, estàvem al voltant del 20% d'autores, més o menys, amb moltes variacions i, per tant, amb nivells molt baixos. Coneixement baix, si no nul, sobre la perspectiva de gènere del professorat i un percentatge molt baix en temes de continguts i, per tant, d'incorporació efectiva en la pràctica docent de la perspectiva de gènere. Com hem anat analitzant això? A part de la incorporació formal, anem a fer activitats de formació específiques en perspectiva de gènere dintre del nostre departament, en les quals el grau de participació va ser entre reduït i baix. La participació i la cooperació del professorat és essencial per fer tot això i els mecanismes d'incentivació i, per no dir, de coerció que haurien de fer falta per fer això són molt reduïts. Incorporació de dones i de recerca en perspectiva de gènere en les lliçons inaugurals del grau, per no només la visibilització simbòlica acadèmica com a referents de coneixement, com ho són, sinó també en recerca que està genderitzada.
incorporació de dues assignatures optatives, una llallera i l'anem formalitzar el grau, i són dues optatives. Per tant, la crítica, com has sortit esmentat abans, són dues optatives. I per tant, són optatives. Encara no constem d'una assignatura obligatòria al grau estrictament en aquest tema, malgrat gaudir de la presència del nostre departament de la Tània, a la qual ja us hem deixat bastant de temps a la universitat i crec que la reclamarem molt urgentment a la nostra facultat i centre. I ara, en això que esmentàvem de la feina del CLIC, acabem de presentar conjuntament jo i la Tània, amb la col·laboració de la direcció del centre, un pla CLIC per començar a fer que això que està formalment reconegut al pla d'estudis passi a ser part de la realitat i per tant passar a transversalitzar la perspectiva de gènere a la docència al nostre grau. No amb petites miques, amb petites assignatures com hem fet fins ara, amb professorat sensibilitzat o aliat, al qual no és majoria, sinó començar a aplicar i treure l'armament pesat i intentar fer d'això una realitat en tots els àmbits d'actuació de la nostra facultat, no només en el que té referència al grau estrictament. Si he anat bé de temps, fantàstic, si no, perdoneu-me. T'ha sobrat fins i tot un minut, o sigui que perfecte. Vols afegir alguna cosa? No l'ho preferit. Bueno, anem a participar del curs d'Economia Feminista, com ha sortit abans la vicerectora Gelpí, ho ha esmentat, i crec que és molt important que també fos la nostra participació en col·laboració amb la iniciativa estudiantil, perquè és un element importantíssim que aquestes activitats tinguin visibilitat i les vinguin a terme els estudiants. En els plans d'estudis d'universitats com Princeton, Uppsala, importants referents, assignatures d'economia feminista o d'economia de gènere estan dintre del pla d'estudis obligatori. I aquí s'ha hagut de fer d'aquesta manera quasi paral·lela, en suport formal per part de la facultat, amb organització dels estudiants i amb reconeixement com a curs d'extensió universitària. M'havia oblidat i com que m'has donat temps, ho he aprofitat per dir. Moltes gràcies a tothom. Gràcies, Abel. Seguim amb la Pilar Medina, de l'AUCA de Comunicació. Bon dia, bona tarda a tothom. Gràcies per estar aquí i també per la invitació. Parlo, com s'ha dit, en nom de les actuacions que s'estan desenvolupant a la Facultat de Comunicació, que, com molts de vosaltres sabeu, es desplega en tres graus: Publicitat i Relacions Públiques, Comunicació Audiovisual i Periodisme. Per tant, també intentaré detallar actuacions individualitzades de cada grau. El punt de partença és, òbviament, negatiu, des d'unes dades prèvies que érem una de les facultats amb menys presència de perspectiva de gènere a la docència en els diferents temes, i he volgut començar aquesta presentació amb un punt d'arrencada que comença amb la lliçó, bueno, a la presentació de claustre d'aquest curs acadèmic per part del degà Jordi Balló, en què presenta a claustre la idea de que la introducció de la perspectiva de gènere a la docència en comunicació serà un dels elements claus i eixos estratègics del seu mandat. Això ens sembla important perquè, com s'ha dit abans, quan la institució entoma la perspectiva de gènere, transmet un missatge molt clar a tot l'equip de treball. Això ens permet, a partir d'aquesta declaració de principis estratègics, ens permet començar a treballar amb les diferents direccions de grau, com fer-ho, i aquesta era la pregunta. Llavors, ja en el primer trimestre ens reunim amb direccions de grau i UCA per començar a treballar en el tema. Inicialment, que en tindríem com visibilitzar les dones dins dels plans docents, introduir la mirada de gènere, la perspectiva de gènere dins de la metodologia docent. Lligat amb això, farem assessorament individual a aquells professors que volen treballar amb més cura la incorporació d'aquesta perspectiva. Juntament amb això ha sortit una optativa que té tot el de bo i de dolent que té l'optativa, però és la primera que tenim, d'assignatura transversal de comunicació i gènere, que es posarà en marxa el curs vinent, de 4 crèdits i que a més també formarà part del mínor en estudis de gènere que també ha dissenyat la Tània, la qual també públicament felicito per això, perquè sabem quant difícil és tirar endavant el mínor. En quant a actuacions concretes de cada grau, ho vull detallar també per veure la implicació de les diferents direccions de grau en aquest tema. Publicitat i Relacions Públiques va aprofitar el primer trimestre la presentació general de secció per introduir aquest tema dins d'una conferència en la qual un dels companys, un dels professors, va donar l'exemple de com havia pensat en introduir en el seu temari, aspecte que no havia contemplat fins aquell moment, el tema de
on són les dones a la meva assignatura. No n'havia pensat i d'això fa una conferència i d'això serà tema d'estudi també a la seva assignatura. Les pioneres en la recerca i teories de comunicació. En paral·lel, totes les actuacions que, i convidades que ha tingut el grau, començant per la lliçó inaugural del curs, se convocarà i se presentarà una dona. I també dins les actuacions de març vindrà la degana del Col·legi de Publicitaris i Relacions Públiques de Catalunya. En el cas de periodisme, s'han fet tres actuacions, tres aules obertes vinculades al tema de la presència de les dones en les notícies i també vinculat a aspectes de la inclusió social, tractament de la violència de gènere als mitjans, participació en la Global Week i amb visionat de Comandant Arian, amb la directora Alba Sotorra, i també s'ha aprovat una idea que ara s'està dissenyant per acabar de presentar d'un projecte PlaClic per treballar el desplegament de la perspectiva de gènere en base a quatre assignatures, una per curs, perquè ajudi a la radiografia, però que també sigui un element dinamitzador de la introducció a perspectiva de gènere en el grau. Comunicació audiovisual. En el cas de comunicació audiovisual també hi ha una aposta clara per aprofundir en la perspectiva de gènere en els estudis. S'està elaborant un informe que la direcció de grau pensa presentar a final de curs amb la quantificació de la presència de perspectiva de gènere en les assignatures partint d'un clic que es va fer fa uns anys, per veure quin ha estat l'augment, quantificació de la paritat en la bibliografia de les assignatures i anàlisi de la paritat en la docència, tenint en compte el número de professors i professores i hores de docència. En aquest sentit, ja disposant d'una dada, s'ha intentat augmentar la presència de dones a la docència de grau, prenent accions per augmentar aquesta presència, i perquè mirem una mica les dades, no? On l'acció, quan és quantificada, potser ja perd tant de llum, no? S'ha passat d'un 29% a un 34%. Bueno, allà estem. Evidentment, també s'ha treballat en la paritat en els conferenciants en actes organitzats pel grau i es vol destacar que la inauguració dels estudis va anar a càrrec d'una dona, la Mercedes Álvarez, destacant que en els 25 anys dels estudis, fins aquell moment, fins aquest curs, només ho havien fet dues dones. També s'han fet actuacions com la presentació de la sèrie Les de Hockey de les aules a la televisió, que pertanyen a exalumnes de comunicació audiovisual del nostre campus, de la UPF, i bueno, se treballa en la necessitat d'incorporar continguts en perspectiva de gènere de manera transversal, paritat de bibliografia, filmografia, etc. A nivell de màsters, la sotsdirectora de postgrau del nostre departament té un projecte clic en marxa aprovat per veure en perspectiva de 5 anys com s'està fent això a nivell de màsters. Disposem d'un màster, el Màster International Studies on Media Power and Difference, que incorpora una assignatura, la de Power and Gender Diversity in the Media, però que tot ell en si és interseccional. Per tant, encara que té aquesta assignatura, la resta d'assignatures té una mirada interseccional a la perspectiva de gènere. Dins del màster de cinema se va convidar també a dues dones. Per dins de l'assignatura de Star Studies s'ha parlat de metodologies feministes i gender studies. I dins de la setmana de doctorat, en el primer trimestre, la presentació se me va convidar a introduir dins de la presentació els nous doctorants de primer any, que volia dir investigar i fer recerca des de la perspectiva de gènere, tant en l'equiparació dels grups, que com incorporen les dones i com s'incorporen els temes de gènere en les seves recerques, com a variable o com a perspectiva. I a més també se me va convidar a fer una ponència, un workshop, que en aquest cas també adreçat als estudiants de doctorat del departament, i en aquest cas centrat en media amb postfeminism. I amb això, ja està. Gràcies per la seva atenció. Gràcies, Pilar. Una cosa que m'agradaria assenyalar també, abans comentaven les vicerrectores, aquest és un treball col·lectiu i és de tota la institució, però jo vull fer un agraïment especial
a les professores que han sigut aliades, professores i professors, però majoritàriament professores que han sigut aliades al llarg de tot aquest temps. Aquí a la taula, per exemple, tenim tres professores que són docents del Minor i la mateixa Pilar, que és la responsable del programa de Minors i que també ens ha ajudat moltíssim a poder tirar endavant el programa. Seguim amb la Gemma Revuelta de l'UCA de Ciències Experimentals i de la Salut. Sí, bueno, l'UCA es diu UCA de Ciències de la Salut i la Vida. No, ho dic, posa sex, i com que sex la gent no sap el que és, una altra cosa és el sex, que això més o menys sabem el que és. Bueno, en el nostre, a la nostra UCA, el curs passat va confluir tota una sèrie de circumstàncies per part dels estudiants, del PAS, del PDI, de la pròpia universitat, que ens van fer concloure que necessitàvem tenir una organització, necessitàvem tenir una estructura conjunta en la qual estiguéssim tothom representat, i llavors es va constituir el Comitè de Política de Gènere, que oficialment va començar fa justament un any, el 4 de juny. En aquest comitè està representat tots aquests col·lectius, som 8 persones, i llavors les accions que fem són docència, recerca, interrelació personal i tot el que tingui en el món, a veure amb el món universitari i amb la formació de futurs professionals i en la nostra responsabilitat de cara a la comunitat, que també és part de la vida universitària. Llavors, bueno, jo faig simplement alguns apunts amb alguns exemples concrets que suposo que així també s'entendran millor. Per exemple, de cara a la docència, el que fem des del comitè és evidentment fer de difusió i d'interlocutors entre la unitat d'igualtat, la universitat i el nostre campus, la nostra UCA. Hem fet difusió del marc general de l'ACU, però coses concretes que hem detectat de cara a la docència. Per exemple, els propis estudiants, a través de les seves dels seus sindicats, han detectat coses específiques d'algunes assignatures o generals. Allà a la nostra UCA s'estudia biologia humana, medicina, infermeria, fisioteràpia, bioinformàtica, juntament amb el DTIC, etc. Llavors ens deien, per exemple, doncs, els humans que s'expliquen, els cossos humans, normalment sempre són els cossos masculins i no és, en poques assignatures es presenten els cossos de la dona. O coses més concretes, per exemple, les malalties s'expliquen com si fos una cosa asexuada i no s'explica si són més freqüents en dones o en homes, o si són més greus, o si responen millor a tractament. Bueno, totes aquestes particularitats de la pròpia contingut docent detectat pels propis estudiants, i nosaltres el que hem fet és recollir-ho i anar directament als professors responsables de les assignatures per explicar-los com podrien millorar la seva assignatura des d'aquesta perspectiva, a part de donar instruccions generals. Com que també estem formant futurs professionals, intentem, i això doncs, hi ha diferents sensibilitats, però bueno, jo com a mínim ho intento sempre, és no només limitar-me al meu contingut, sinó també, doncs, per exemple, en el cas dels estudiants de medicina, al final seran metges o metgesses. En català està molt clar dient metgessa, però en castellà no decimos médica, jo soy médica. Encara sona molt malament, doncs, també intentar incloure aquesta reflexió sobre com veuen el seu futur professional i si elles mateixes diran soy médica o diran soy médico, soy una mujer médico, que és l'expressió més habitual que encara la tenim. Bueno, doncs, aquesta incorporació és el que volem entrar, no només en el contingut docent i la bibliografia, sinó la pròpia persona com a futura professional, com es definirà a si mateixa dins d'aquesta perspectiva de gènere. A part d'aquesta detecció de casos concrets, continguts i visions de perspectiva de gènere, també els propis estudiants ens han dit que volen tenir unes formacions concretes, com per exemple més formació sobre com detectar la violència de gènere a la consulta, com detectar la consulta mèdica aquells casos que estan amagats però que tu aprofites aquella visita per veure si aquesta dona està realment tenint sintomatologia de violència de gènere. Llavors, hi ha una assignatura, que hi ha un seminari sobre això i hem dit, bueno, estem treballant per tornar-lo a fer també en l'últim curs, perquè ara només ho tenen al primer curs. Després també tota la perspectiva del gènere com a determinant de la pròpia salut. Això seria més aviat tota la part de
continguts que necessiten els estudiants i que ells mateixos, i elles mateixes, sobretot, ho demanen. Després hi ha tota la part de docència també que té a veure amb la recerca, i això juntament amb el CLIC una altra vegada. No? L'any passat es va voler fer un curs de perspectiva de gènere en la recerca, no vam tenir èxit i es va haver de cancel·lar perquè la gent no es va apuntar. Aquest any es va ofert a Poble Nou, no, a Ciutadella, em sembla, a Ciutadella i al Campus Mar, i finalment s'ha hagut de fer tot en la nostra àrea, s'han apuntat 12 persones. Bueno, no és fantàstic el número, però aquelles 12 segur que hauran après molt. O sigui, és de com integrar la perspectiva de gènere en tot el procés de recerca, des de que ho dissenyes fins que ho interpretes i ho comuniques, etc. I crec que aquí ja tenim un bon material i estic segura que l'any que ve encara tindrem més. Activitats de difusió hem fet moltes durant tot l'any, perquè el fem és aquesta part d'intermediaris, no? Però coses específiques que fem pel professorat, sí. Per exemple, el dia 8 de març i el dia 11 de febrer, que era el dia de les nenes i les dones a la ciència, vam dir al professorat, escolta'm, els que tingueu avui docència, en recordeu-vos de mencionar que avui aquesta setmana és tal, i si podeu donar el nom d'alguna científica o si no és una científica, com a mínim d'una dona que hagi sigut important en les vostres vides per poder ser bons professors i bons investigadors, per fer aquesta referència i com a mínim que tinguin aquesta sensibilitat. I res, i simplement per acabar, del Maria de Maestu, que tenim un ajut de Maria de Maestu que inclou recerca i docència, aquí també hi ha activitats de formació de les pròpies dones que estan fent en recerca, de cursos, d'empowerment i de competitivitat, i això s'ha fet l'any passat i continuarem l'any vinent. Aquí estem. Gràcies, Gemma. Seguim amb l'Ester Farnós, de la UCA de Dret. Doncs bé, bon dia i en primer lloc, enhorabona per l'organització d'aquesta jornada en nom meu i sobretot de la vegana, no? De la UCA de Dret, que és en nom de la qual jo parlo. A nivell de grau, la UCA de Dret de la Universitat Pompeu Fabra, que comprèn els tres estudis de el grau en Dret, grau en Relacions Laborals i grau en Criminologia, té a dia d'avui una oferta més aviat limitada d'assignatures basades en qüestions de gènere o que integren la perspectiva de gènere, no? Sí que aquesta oferta en els darrers anys s'ha anat incrementant i crec que això és positiu, sobretot perquè partíem d'una situació anterior on l'oferta era nul·la, pràcticament inexistent, no? I creiem que en els darrers anys aquesta millora s'ha produït en part gràcies a que la recerca de professors i professores, sobretot els més joves, incorpora la perspectiva de gènere i això reverteix en la docència, i en part també per un aspecte molt positiu, i és que hem notat que hi ha un interès clar per part dels estudiants i les estudiants en qüestions de gènere. Només cal veure, l'any passat l'àrea de Dret Penal va organitzar diverses jornades per debatre el cas La Manada, per exemple, i l'assistència dels estudiants en aquell tipus d'acte va ser massiva, no? Les repercussions socials que tenen sentències com aquesta, doncs, fan que hi hagi un grup d'estudiants cada cop més nombrós que fa dret, entre d'altres coses, per canviar la societat en aquest sentit, no? I per fer-la més justa i igualitària, no? Això ha motivat, entre d'altres coses, doncs, que s'ofereixin assignatures que en el passat no existien. I un exemple nou, i crec que hem de mencionar, és el cas de Gender and the Law, que és una optativa nova que s'ha ofert per primer cop aquest curs 2018-2019 i que ha tingut una gran acollida. De fet, ens va sorprendre perquè és estrany que una optativa que ningú coneix i que ningú recomana i, per tant, l'efecte boca-orella no pot jugar, tingués d'entrada més de 80 matriculats, no? L'acceptació durant aquest any ha estat superbona i això ens ha fet que, de cara al curs vinent, 19-20,
la dividim en dos grups i l'oferim en dos trimestres, no? És una assignatura que és gender-based, és una assignatura on el gènere està present, no, no és només de forma transversal, és l'element central del curs. Això es dona en altres assignatures. Element negatiu, són majoritàriament assignatures optatives, no són assignatures obligatòries. Els estudiants i les estudiants que s'hi matriculen són estudiants particularment motivats, no? Per exemple, dona, família i mercat laboral, a relacions laborals, i un cas una mica específic, que no és d'una optativa, és de la assignatura obligatòria Gender and Criminal Justice System, que s'ofereix al grau en Criminologia i que és una assignatura estrella tots els anys i de les més demanades entre els nostres estudiants d'aquí i de fora. Els estudiants Erasmus també tenen un interès molt gran per aquesta assignatura. I hem vist també que aquest interès es veu molt clarament en la selecció del tema de treball de fi de grau. Cada cop hi ha més estudiants que volen fer un treball de fi de grau, no només perquè hi ha un premi a millors treballs de fi de grau en matèria de gènere, que segur que també ha influït, sinó perquè tenen una motivació especial, i això es veu, doncs, per exemple, en treballs que hem dirigit altres companys i jo mateixa sobre discriminació per raó de gènere en processos de selecció de treball o sobre responsabilitat reproductiva dels que anomenen inseminadors, no? Les carències en aquest sentit, en assignatures que estan basades específicament en el centre, com he dit, l'optativitat. De moment no hi ha prou assignatures obligatòries. Tot i això, sí que hi ha assignatures on transversalment hi ha una visió de gènere clara, no? El dret és un instrument social de canvi i moltíssimes assignatures, no diré totes, però moltes, sí que han d'incorporar alguna perspectiva de gènere, anàlisis del punt de vista de gènere, etc. Són assignatures obligatòries, i això és positiu, les veuen tots els nostres estudiants del grau en dret o relacions laborals o criminologia, però el problema que trobem en aquestes assignatures és que el fet que hi hagi una perspectiva de gènere depèn moltíssim de la sensibilitat particular del professor o la professora que la imparteix. Per tant, en un determinat grup es pot veure teoria del dret amb una perspectiva de gènere clara i en un altre grup no. Exemples, fonaments del dret privat. És una assignatura a la que d'entrada no s'ha donat perspectiva de gènere, però té una part de dret de la persona, on es pot parlar de transsexualitat, transgènere, etc. No? Història del dret, ciència política, drets i llibertats fonamentals, dret penal, dret del treball, dret mèdic i de la salut, dret de família o institucions de dret privat romà. És a dir, són moltíssimes les assignatures on s'ha de passar, evidentment, per una visió des del punt de vista de gènere. Junt amb aquesta qüestió més de caire docent i d'assignatures, acabaré amb una menció especial en com intentem introduir el gènere a la UCA de Dret, i és a partir també d'altres activitats. I una activitat on creiem que això pot tenir molt d'interès a partir d'ara és la clínica jurídica de la Universitat Pompeu Fabra, que ha començat per primer cop aquest curs 2018-2019, que és una activitat voluntària, els estudiants hi accedeixen voluntàriament, hi ha una selecció, es vincula a la idea de impacte social, ajuda en persones en situació de vulnerabilitat, i aquí ens podem trobar casos on hi ha dones en una situació especial de vulnerabilitat, en àmbits com la pobresa energètica, alguns casos que han arribat tenen relació amb aquest àmbit, o un cas de dret de família que ha arribat aquest any a la clínica i que afecta una mare soltera, no? És el primer que ha estat seleccionat com a cas amb especial interès acadèmic i social per ser defensat pro bono, i per tant els estudiants veuran no només un cas teòric, sinó un cas amb impacte real. Altres activitats que intentem impulsar, doncs la realització de jornades anuals, com la jornada sobre gènere i dret privat, però sí que des del punt de vista de perspectives de futur ens falta d'alguna manera, o ens queda una mica de marge de millora, sobretot, com deia, en el camp de la interdisciplinarietat i la transversalitat, que han de ser propis d'uns estudis com els de dret, que es caracteritzen, doncs, per tenir un gran impacte social. Som el segon departament, si no m'equivoco, d'aquesta xarxa en perspectiva amb més professorat, 7, però creiem que n'hem de ser molts més, i per tant hi ha la voluntat clara per part del deganat de realitzar jornades de formació i de difusió entre el nostre professorat, que és, crec,
la part en la qual tenim més marge de millora. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Esther. Ara, quan sentia l'Esther dir el nom de les assignatures en els diferents graus vinculats a la UGA de Dret, és un altre element a assenyalar. Moltes d'aquestes assignatures no només són optatives, sinó són optatives en anglès. Més de la meitat de les assignatures del minor en estudis de gènere són en anglès. Per tant, aquesta autoselecció de l'alumnat, per interès, hi hem d'afegir una segona barrera, que és la de l'idioma. Perquè el context d'oportunitat en el que algunes assignatures s'han pogut crear té a veure també amb ampliar l'oferta de crèdits en anglès. Per tant, siguem conscients que també és una barrera que tenim. Seguim amb l'Esther Oliveres de l'UCA d'Economia i Empresa. Bé, des de l'UCA d'Economia i Empresa, la sensació és que estem una mica més enrere en el nombre d'iniciatives en comparació amb el que he escoltat. Per tant, he fet una presentació que posa una mica amb antecedents el diagnòstic que es va fer fa un parell d'anys i una mica la necessitat social que hi ha. Va ser en el 2016 on realment el desperdici de talent femení està tenint un cost a nivell econòmic que és enorme. I sorgeix en els foros econòmics aquests que surten només homes prenent aquestes decisions. Per tant, posar de relleu que ja no és només un tema de justícia social, sinó que és un tema d'avenç econòmic. També vaig estar en una jornada de diversitat i les empreses estan boges buscant diversitat en els seus equips, perquè un seguit d'homes heterosexuals blancs no generen solucions innovadores. Per tant, es necessiten equips diversos i que les persones brillin en la seva diversitat. Aleshores, hi ha més enllà del gènere, doncs la raça, diferents edats, i tenir equips diversos que saben treballar bé doncs genera rendibilitat. Per tant, la UCA d'Economia i Empresa s'hauria d'estar preocupant, no?, de formar professionals que sàpiguen treballar amb equips diversos. Això és un altre exemple d'una empresa multinacional que va comprovar que els equips que són diversos milloren en seguretat, millora el compromís dels treballadors, hi ha menys absentisme, hi ha fins i tot menys accidents. Vull dir que per fora, jo crec que la universitat està una mica com un sàndwich, hi ha molta pressió per nivell dels estudiants, hi ha pressió a nivell de societat, però jo crec que falta acabar, almenys a la meva UCA, acabar de que traspuï a les persones. Llavors, a mi em va costar molt d'adornar, jo no sóc especialista en gènere, i em va costar molt de veure la discriminació que hi havia. Tenim uns estudis que són bastant feminitzats, a management hi ha un 60% de dones, a IB també, economia una miqueta més baix, però quan anem a doctorat, el percentatge de diferència entre dones al grau i dones de doctorat baixa gairebé un 30%. És moltíssim. Llavors, potser alguna cosa s'està fent durant els graus que les... Bueno, això són dades Pompeu, no són dades nacionals. Vale. Bueno, llavors, quan vam fer l'anàlisi, fa 2 anys, hi havia molt pocs continguts en temes de gènere, només 2 assignatures, Recursos Humans 2 i Economia Laboral, tractava aquests temes, i hi havia moltíssims homes presents. El professorat és un 27% de dones, segons UPF en xifres, 74% d'homes. La bibliografia no arriba ni al 20%, fixeu-vos en l'obligatòria, un 14%. I aquestes lliçons d'economia dels 27 anys que hi ha lliçons d'economia per inaugurar el curs, només una havia estat impartida per una dona. Llavors, al final, les estudiants ens acabem sentint doncs un home que és la referència i una dona doncs, més petita que li costa trobar el seu lloc. No? Llavors les empreses han d'estar construint plans d'igualtat, si sembla que es podrien empoderar des d'aquí. Llavors, canvis que hem fet doncs, gràcies al recolzament institucional doncs, és aquest recull de recursos docents, també la xarxa de persones de suport,
que estem ajudant a aquells professors doncs, que volen incorporar la perspectiva de gènere. Aquí coincideixo amb les meves companyes que depèn de la sensibilitat de cada professor o professora d'introduir canvis que a vegades s'acosten, però que és bastant puntual. No hi ha una sensació de que sigui algo urgent, sinó que depenem de la voluntat personal. L'any vinent es començarà una optativa nova, Gender Economics, impartida per la Libertat González. És una optativa que formarà part del minor de gènere. També a la lliçó d'Economia hi haurà una dona. No tenim el compromís encara de que cada dos anys serà una dona, però bueno, almenys trenquem una sequera de 10 anys, no?, sense una dona a la lliçó d'Economia. I bueno, he posat temes de selecció de personal, que potser no eren, però bueno, hem aconseguit comissions paritàries a la selecció de personal. S'està treballant en aquesta creació d'una comissió d'igualtat a nivell d'UCA, que hi haurà representants doncs, de tots els perfils professionals i també estudiants. I en el cas d'estabilització de dones en tenure track o homes, es tindrà en compte la maternitat o paternitat i s'aturarà el rellotge. I de cara al futur, com que era una visió així de futur, doncs, tenim referències de dones economistes que han tingut un paper i que caldria posar en relleu. I també aquí vaig buscar Harvard, no? Tenen 7 assignatures relacionades amb lideratge femení, economia, gènere, raça, societat... No arribarem aquí, però si podem anar incloent aquests temes a la resta d'assignatures. I també una reflexió sobre l'avaluació, homes i dones, com s'avaluen. Oxford va fer aquesta prova d'extendre el temps en 15 minuts en els exàmens tipus test, perquè les dones responen pitjor a la pressió. Si treus mala nota no tens un accés a tantes beques, llavors mirar en quin moment es produeix aquesta pèrdua de talent i si és en l'avaluació, doncs mirar de solventar-ho. Jo crec que com a universitat el que hem de fer és prevenir la pèrdua de talent femení. Llavors, quins missatges donem perquè aquestes dones no vagin abandonant en estadis superiors. I un tema que ha sortit molt, que sortia molt en empreses, és aquest unconscious bias, que tots tenim tendència a voler treballar amb persones que pensen com nosaltres i que la dificultat està en buscar persones que no pensen com nosaltres per treballar. No? Bé, ja està. Moltes gràcies, Esther. Seguim ara amb la Rosa, amb l'Anna Freire, de DETIC. En primer lugar, me vais a disculpar que voy a romper la melodía del catalán por 5 minutos, pero no hablo catalán de momento con fluidez, se me mezcla con el gallego y con el italiano y soy exactamente igual a un robot que empieza a perder la batería. Entonces, es mejor por vuestro bien y por el mío que haga estos 5 minutos en castellano. Entonces, bueno, como ya me presentó Tania, soy Ana Freire de la UCA de Tecnología. Ahí tenemos un problema exagerado de desbalance de género, no solo en el profesorado, sino también en el alumnado. En el profesorado estamos en torno a un 26% de mujeres docentes y en el alumnado depende de la carrera, del grado, pero os voy a empezar comentando las cifras de las ingenierías de redes de telecomunicaciones, de ingeniería informática y sistemas audiovisuales, que está en torno a un 10 o un 12% de mujeres estudiantes. Entonces, claro, hay gente que a veces me dice, pero ¿por qué es un problema esto? Porque a lo mejor en tecnología pues tampoco es un problema el hecho de que haya un desbalance de género. Obviamente es un problema. Es un problema porque no podemos dejar un 50% de la población fuera del diseño, de los procesos de diseño de tecnología, con todo lo que usamos la tecnología hoy en día y con todo lo que se va a usar aún más en el futuro. No podemos dejar a un 50% de la población fuera de las ofertas de trabajo en tecnología, que serán cada vez más.
cada vez habrá más ofertas de trabajo que toquen de algún modo la tecnología. Y además porque no solo nos debemos de preocupar por desigualdad de género. Tania, tuviste ejemplos de casos en los que, por ejemplo, era complicado definir los síntomas de una enfermedad en mujeres porque siempre se había estudiado en hombres, pero pasa lo mismo para cualquier tipo de diversidad. Yo os voy a poner un ejemplo desde la parte de tecnología, que bueno, en una empresa diseñaron un dispensador de jabón y en esa empresa solo había personas de piel blanca para probar ese dispensador. Y cuando se puso en acción, cuando se vendió y se empezó a distribuir por hoteles o por oficinas de empresas, no funcionaba cuando una persona de piel negra quería utilizarlo. Entonces, aquí se ve la necesidad de, sobre todo cuando desarrollamos sistemas de inteligencia artificial que están basados en ejemplos, de que estos ejemplos sean diversos para evitar un sesgo y sobre todo que este sesgo se promueva a lo largo del tiempo. Entonces, realmente, como somos conscientes desde esta UCA de que necesitamos cambiar estas cifras y cambiar este panorama, la verdad es que estoy muy orgullosa de nuestra UCA porque hacemos muchas iniciativas y trabajamos mucho para vencer esto. Entonces, lo he dividido como en tres bloques, las tres iniciativas que hacemos. La primera es sobre todo responsabilidad de la USKID. Aquí quiero nombrar a Verónica Moreno y a Davinia Hernández, porque hicieron un gran papel en colaboración también con UPF Igualtad. Han desarrollado material, unas guías para incluir la perspectiva de género en la docencia. Han creado, por ejemplo, una lista por asignaturas con bibliografía diseñada o creada por mujeres. Eso es un arduo trabajo porque muchas veces realmente en tecnología cuesta encontrar bibliografía hecha por mujeres y lo han hecho por asignaturas para que después los docentes podamos tener ahí un recurso para incluir en nuestras guías. Han hecho también un repositorio de ideas, de sugerencias que nosotros podemos implementar en nuestras clases. De hecho, se ha implementado a nivel de contenidos y de metodología ya en tres asignaturas. Una de ellas es una asignatura obligatoria en cuatro de los grados de tecnología. Y se han formado a tres profesores más, de manera que se incluirán dos asignaturas más en el futuro, tanto en contenidos como en metodología. Os comento, por ejemplo, una de ellas, que es Tecnología de la Información, que es una asignatura que coordinaba yo. Aquí realmente juega mucho el papel de unconscious bias, ¿no? Cuando tú no te das cuenta o has estudiado una ingeniería, un doctorado, siempre en minoría, pues tiendes a replicar lo mismo que has visto siempre. Y por estas sugerencias que nos han dado ellas, pues he integrado bibliografía de mujeres, he creado grupos mixtos. Cuando buscas voluntarios, lo fuerzo, pero lo hago. Un chico y una chica que salgan al encerado, bueno, la pizarra. Por ejemplo, cuando los sentamos a hacer las prácticas, muchas veces comparten un ordenador cuando están en grupos de dos. Y no sé por qué, las chicas se agrupan y hacen grupos entre ellas, pero cuando queda alguna chica impar y se sienta con un chico, es él el que gobierna el ordenador y él se sienta a ver lo que el chico hace en el ordenador, ¿no? Bueno, pues como son horas, prácticas de dos horas, a la hora yo le cambio el teclado y se lo pongo a la chica. Y dices, bueno, ahora lo manejas tú. Y estas cosas que al principio no lo veías o no te das cuenta, porque a ti también te habían ocurrido, ¿no?, en tu carrera tecnológica, pero que desde que lo haces una vez, ya inmediatamente te sale. Entonces, no es necesario ya que lo vuelvas a pensar. En el resto de asignaturas que vayas a dar, te va a salir este tipo de comportamiento que yo creo que incluso a ellos les ayuda un montón, ¿no?, para ver su situación. Después, claro, muchas veces pensamos que las chicas no eligen una carrera tecnológica cuando tienen 18 años y tienen que elegir su futuro, pero es que el problema no viene de aquí, el problema viene ya de cuando están en primaria, de edades tempranas, que es cuando se crean realmente los estereotipos de género que hacen que ellos elijan carreras de ingeniería y ellas, pues, enfermería. Entonces, lanzamos desde el departamento muchas iniciativas para centros de primaria y de secundaria, para romper estereotipos, hacerles ver mujeres modelos, role models, ¿no?, que es lo que llamamos mujeres profesionales trabajando en tecnología, y para que vean que realmente ellas pueden llegar a desempeñar profesiones como las de estas mujeres. En concreto, yo lidero una iniciativa que se llama Visibilízalas. Este es el tercer año que se realiza ya. Es para centros de primaria y secundaria, en el que alumnos y alumnas, porque es importante atacar a los dos géneros, ¿no? Atacar. Entonces, alumnos y alumnas crean páginas web con perfiles de mujeres trabajando en tecnología actuales, para que se puedan entrevistar con ellas, que las conozcan. Muchas van a los colegios. Y han participado más de 1.000 estudiantes de toda Cataluña, España y Latinoamérica. En esta edición, en la tercera, incluso participantes de Ecuador, de México y de Venezuela.
nos sponsorizan empresas como Google, Casio, Shipstead, SNAE, SILG, La Caixa. Tenemos bastante financiación en este sentido, entonces nos permite también llevar a cabo este tipo de iniciativas. Campus Junior, tenemos varios cursos también de Campus Junior que, en los que tuvimos que poner específicamente el nombre Girls in Data Science, porque si no podías nada, a veces venía una madre y te preguntaba, ¿y el curso de chicas cuándo lo sacáis? Y es que es el mismo, ¿no? Pero bueno, ¿para qué? Y hemos sacado específicamente cursos dedicados a chicas. Tenemos un montón de eventos, ahí por detrás intenté pintar un grafo porque tenemos un montón de eventos relacionados con promocionar la tecnología entre las más jóvenes. Y desarrollamos también un programa de mentoría para chicas que ya están en la universidad, por parte de profesoras de la universidad o también de mentoras externas. Y solamente comentaros en último lugar, hace 2 años lanzamos un grado, que era el grado de Ingeniería Matemática en Ciencia de Datos. Aquí nos pusimos como reto conseguir un porcentaje más alto de chicas, entonces hicimos un programa de comunicación a los centros de secundaria, que fue diseñado con mucho cuidado, es decir, elaboramos como unas cápsulas de tecnología que íbamos a explicar a los colegios, pues roomscapes o cápsulas específicas de alguna parte de tecnología, pero siempre iba una profesora a explicarlo, una mujer, o una mujer y un hombre, pero la mujer era la que llevaba la voz cantante, ¿no? La que dirigía todo. Y cambiamos completamente todo el material de difusión de los grados, es decir, el primer material que nos dieron, que nos llegó, era un díptico de ingenierías en el que solo eran grafos, unos y ceros, fotos de estudiantes de chicos o de profesores hombres. Entonces cambiamos completamente el díptico, diseñamos dípticos distintos, no mostramos el vídeo de ingenierías porque solo aparecía una mujer, entonces mostrábamos el vídeo de la Pompeu en general en que aparecen muchas más chicas. Es decir, le intentamos dar completamente una perspectiva distinta a la difusión que se hacía con el resto de los grados en los que teníamos entre un 10 y un 12%. Y afortunadamente puedo decir que en este grado, que es igualmente una ingeniería matemática en ciencia de datos con alto nivel de tecnología, llegamos a un 50% de mujeres matriculadas, que es todo un éxito. Tendríamos que estudiar un poquito más por qué, cuáles han sido los motivos, que a lo mejor no han sido solo las campañas de difusión, pero comparándolas con otras universidades de Cataluña, por ejemplo en la UPC, me encontré el otro día con una profesora, le pregunté y dijeron que no llegaban al 30%, con lo cual espero que en parte haya sido por nuestro esfuerzo. Moltes gràcies, Anna. Abans de donar-li la paraula a la Rosa Sararols, de la UCA d'Humanitats, dir-vos com que hem començat aquesta sessió 15 minuts tard, si ens regaleu uns minutets més i així acabem d'escoltar les dues presentacions que queden i fem uns 3-4 minuts si hi ha alguna pregunta. Doncs endavant, Rosa. Jo seré realment molt breu perquè m'agradaria veure si podem obrir una mica el debat. En el cas de la UCA d'Humanitats, som les antípodes de la vostra UCA, per tant, moltes noies matriculades i molts catedràtics homes al capdamunt. Tenim dos graus, tenim el grau d'Humanitats, que fa molts anys que funciona, i un grau relativament nou, que aquest any sortirà la primera promoció, que és Global Studies. Pel que fa a la docència, evidentment, com tot el que ha sortit per aquí, depèn molt de la sensibilitat de cada docent, i no tenim cap assignatura obligatòria que s'imparteixi des de la perspectiva de gènere o que el gènere sigui central o estructurant de l'assignatura. Sí que tenim en el grau 9, poso com a exemple en el grau 9 de Global Studies, que evidentment el seu pla d'estudis és molt més recent i molt més innovador, no es va aconseguir tenir una assignatura obligatòria en gènere. I us ho dic en primera persona perquè vaig intentar-ho aconseguir i tot el que vam aconseguir és una optativa que està al minor, que aquest any s'ha impartit per primera vegada i ha tingut molt d'èxit. Però dir que amb un pla d'estudis de fa 3 anys no es va aconseguir incorporar aquesta assignatura que no és de feminisme, és gènere i globalització. Amb la qual cosa també queda dit una mica quina és la línia. En termes generals i vist des de la perspectiva més des de dalt i a baix dintre de la UCA, a partir de la nostra diagnosi és molt confusa, perquè sí que es fa temes de gènere, perspectiva de gènere, però no apareix en molts PDAs, i depèn molt del que s'ha mencionat de cada docent, però sí que el que voldria dir, no voldria ser especialment pessimista, perquè penso que progressem adequadament. Queda molt per fer, però sí que cada cop veig que hi ha una voluntat més
sincera cap a aquest tipus de temàtiques. Organitzem reunions per entendre el nou model educatiu de la universitat, intentem incloure aquesta perspectiva amb cursos de formació, fent aperitius o cafès que fem de reunió de professors i professores on tractem aquesta variable, seguim molt les activitats. A nivell de docència incorporem activitats extraacadèmiques dintre dels cursos, com ho vam fer el 25 de novembre de l'any passat. A nivell d'activitats estructurals de la UCA, a l'última Gender Week la vam dedicar a tema de gènere, també intentant treballar amb comunicació, o sigui, intentem anar fent cosetes, però si dos reflexions que jo voldria fer, per si llavors ho podem discutir, és que actualment encara sembla que el tema del gènere sigui un valor afegit, o sigui, algo que es compta com algo positiu, però que no ens ho acabem de creure o no ho tenim implantat en els gens com una cosa que ha de ser transversal i necessària en el coneixement de les humanitats, que les humanitats, a diferència de coneixements molt més estructurats o delimitats d'altres UGAs, parlem de genealogies de pensament, de com estructurem el coneixement, com en parlem, com el fem, com el construïm, som tots, quin és el relat que donem, el relat històric ja sabem quin ha estat, i com realment nosaltres creem aquests continguts. Per tant, és important, vull dir, és fonamental la variable de gènere, introduir-la, però encara estem en aquest valor afegit, per un cantó. I per l'altre és, clar, jo estic a la Comissió d'Igualtat, a dintre la UCA, se'm relaciona bastant amb aquests temes, i sempre faig cafès. Per tant, és un tema de tertúlia, és un tema que es parla no en els moments que s'ha de parlar, com pot ser el Consell de Departament, i sempre acabo parlant amb els motivats i les motivades. Per tant, i deixo aquí damunt de la taula perquè m'agradaria si algú em digués com podem consensuar una estratègia de motivar els que no estan motivats, perquè els que estem motivats i motivades, ja ho estem a tot arreu, participem en tot, ho defensem, militem, però la meva pregunta per millorar en aquest aspecte i introduir realment aquesta perspectiva de gènere és com ho podem fer amb tota aquella gent que passa olímpicament. I aquí ho deixo. Doncs finalment seguim amb la Montserrat Ribas de la UCA de Traducció i Ciències del Llenguatge. Endavant, Montserrat. Bé, primer de tot, felicitar-vos per organitzar aquesta jornada. Trobo que està molt bé poder parlar i reflexionar col·lectivament sobre un tema. L'UCA de Traducció i Ciències del Llenguatge, jo voldria destacar dos aspectes. Un és el diagnòstic que hem fet a través d'un pla CLIC, que abans era un pla CUIT, i us el presentaré ara, i després reflexionar sobre la importància que té el que es pugui treballar en aquesta UCA, perquè fixeu-vos que és la que treballa el llenguatge. No? I el llenguatge és transversal, el llenguatge és instrumental a totes les disciplines i, per tant, afecta a totes les altres disciplines i ens afecta a nosaltres com a éssers humans, a les nostres feines, a les nostres relacions. Per tant, adoptar una perspectiva de gènere en el llenguatge és fonamental, jo crec, per tot en la vida. No? Per tant, jo crec que té especial incidència el que puguem treballar aquí, en aquesta UCA. A veure, arran del pla CUIT que havia demanat la Tània a Ciències Polítiques, ens va animar a presentar-nos-hi a través del nostre departament, bueno, el nostre centre, hem de dir ara el nostre centre, el nostre grup actual, i els objectius que ens vam plantejar en aquell moment va ser fonamentalment identificar el grau d'incorporació de la perspectiva de gènere en els estudis de traducció. Tenim dos graus, però vam fer només traducció, llengües aplicades no el vam incorporar, el vam deixar per més endavant, i era això, no? Vull dir, fer una diagnosi de quina era la situació en el grau de traducció de l'adopció de la perspectiva de gènere. Per tant, què ens calia? Ens calia conèixer l'opinió del professorat, no? I conscienciar-lo de la necessitat d'incorporar aquesta perspectiva a la seva docència.
i per tant també oferir-li, com s'ha dit aquí al llarg de la jornada, eines per formar-se, no? Oferir-li alguna cosa. Després també volíem observar, comprovar el coneixement, implicació i opinió de l'alumnat sobre la presència de la perspectiva de gènere en els seus estudis i saber com veien que li podria afectar doncs, l'adopció d'aquesta perspectiva en la seva vida professional, és a dir, plantejar-se la perspectiva de gènere en la vida professional. I, evidentment, per això volíem introduir la perspectiva de gènere continguts i metodologies, és a dir, donar eines, allò que dèiem abans, donar eines, doncs, presentar quins continguts es podrien considerar perspectiva de gènere en l'àmbit del llenguatge i com, doncs, com aplicar les metodologies docents per implementar-la. I, finalment, doncs, compilar informació i desenvolupar una guia per incorporar la perspectiva de gènere a l'anàlisi i producció lingüístiques. Això va ser el que ens vam proposar en aquell pla CQIT, no? I vam observar coses molt interessants, com aquestes, que, bueno, he de dir que un 70% del professorat doncs, va col·laborar enviant-nos els plans docents, però no tot el professorat. I, per tant, ara també insisteixo en el que deia la Rosa, no? Que les persones que ja estem motivades per aquest tema i que ens hi sentim implicades, doncs col·laborem, però la gent que el professorat que hi té resistència no participa i per tant hi ha un 30% que no sabem com, què hem de fer, no? Val. Per tant, en aquests que el professorat que ens va enviar el pla docent, no? Vam observar coses molt interessants. Aquí hem posat perspectiva de gènere més bibliografia. Perspectiva de gènere no vol dir que en el seu pla docent tinguin específicament apartats en perspectiva de gènere. Vol dir que són persones que tenen la bona predisposició d'en els seus apartats, en els seus continguts, plantejar-los també des d'una perspectiva de gènere. D'acord? Per tant, no hi ha cap assignatura en el pla docent de en el pla d'estudis de traducció, no hi ha cap assignatura que contingui la paraula gènere, i en els ítems dels continguts dels plans docents de les diferents assignatures, tampoc gaire, si n'hi ha, no, en general el que vam veure és que no hi era, però que sí que hi havia professorat que tenia la voluntat de presentar els continguts en perspectiva de gènere. Això vol dir, perspectiva de gènere, bibliografia positiva, vol dir que hi havia més dones que homes. Va? Bibliografia negativa vol dir que hi ha més homes que dones. I bibliografia neutra és igual, tants homes com dones. Fixeu-vos el resultat que vam obtenir. En perspectiva de gènere i bibliografia positiva, només un pla docent de 122. Val? Perspectiva de gènere i bibliografia negativa, 8. Possible perspectiva de gènere, és a dir, no n'estàvem segures, pel que ens deia el professorat, perquè acabàvem entrevistant el professorat, no n'estàvem segures que fos perspectiva de gènere, possible perspectiva de gènere, més bibliografia positiva. 29, possible perspectiva de gènere més bibliografia negativa, 50. Bueno, i el que quedava molt clar és que ni perspectiva de gènere ni bibliografia, eren 26 plans docents. Per tant, alguna cosa calia fer. No? Vam fer una enquesta al professorat. Vam dir, bueno, doncs el professorat que ha tingut, bueno, que té la bona voluntat de respondre a l'enquesta, perquè va ser un 63, una cosa així, del professorat. No tot el professorat va respondre, evidentment, no? Però el que respon, la persona que ja està motivada, li preguntem, en general, al llarg de la teva formació, t'han plantejat temes de gènere? Doncs el 51,6 diu que no i el 41,9 diu que sí. Per tant, tampoc està tan desequilibrada. No? És a dir, que el tema de gènere en relació a la docència que imparteix ja li sona. Fins a quin punt consideres, altra pregunta, fins a quin punt consideres rellevant incorporar la perspectiva de gènere a l'assignatura que imparteixes? El que predomina, el 51,6, és bastant. Molt és aquest blau d'aquí, que és un 19,4. I poc, un 16,1. Va, és l'hora. Bé, en fi, aquí hi ha una altra pregunta. Veus factible incorporar la perspectiva de gènere? En general, bastant. No és si rotund, és bastant.
i creus que la incorporació de la perspectiva de gènere tindrà incidència en la teva activitat professional, doncs bastant, el que predomina és el bastant. Bé, vam obrir un bloc pels estudiants perquè hi participessin, no us l'obro perquè ja és tard, però en realitat els estudiants no participen en un bloc que és extern a les assignatures. Si el bloc pertany a alguna assignatura, s'hi impliquen, però si és alguna cosa externa, no. Per tant, veiem claríssim que la perspectiva de gènere s'ha d'incorporar des de les assignatures. Val? Aleshores, bueno, aquí hi havia la Tània em va convidar a participar en aquesta guia, no? de la xarxa Vives que abans s'ha esmentat, no? per proposar doncs, com treballar la perspectiva de gènere en l'àrea de la lingüística i de la filologia. Bé, aquí també us l'havia posat. Per acabar, i ara vull fer una reflexió a la Universitat Pompeu Fabra, perquè a l'UCA el que tenim, jo no diria que és resistència, però tampoc hi ha massa interès per començar a treballar temes de perspectiva de gènere. Jo crec que fa una mica de por. I aleshores, sí, ens hi posarem, i per tant, pel curs que ve es constitueix la comissió de centre i ens hi anirem posant. Però jo el que voldria és fer una reflexió, si em permets dos minuts, per la Universitat Pompeu Fabra, i és que aquesta universitat no té servei lingüístic. Les altres universitats, la de Barcelona, la de l'Autònoma, la Politècnica, tenen servei lingüístic. Aquesta universitat no el té. Té un gabinet, té una oficina. Val? Estudiants de les assignatures que jo imparteixo, que hem treballat específicament la perspectiva de gènere en el llenguatge, i en els llibres d'estil de les diferents universitats i en les propostes del llenguatge no sexista de les diferents universitats, estan molt en desacord amb el que es presenta en el de la Universitat Pompeu Fabra. Van anar al deganat, ho van plantejar, i el degà els va demanar que s'entrevistessin amb el cap de l'oficina aquesta. I no van ser gaire ben rebuts. No van ser gaire ben rebuts. Llavors jo demano a la Universitat Pompeu Fabra que aquest tema, si el podem airejar una mica, és a dir, que tothom té la voluntat de millorar les coses, no d'empitjorar-les. Per tant, si reflexionem sobre una actualització d'aquesta proposta de llenguatge no sexista, estaria molt bé. Bé, acabo. Gràcies. Gràcies, Montse. Anem molt justos ja de temps. En qualsevol cas, si teniu alguna reflexió urgent, comentari que voleu fer, us agrairem que sigui ràpid, el recolliríem tots junts per donar la taula al Torra. Sí, Magí. Només volia dir, arran de la intervenció de la representant d'Humanitats i també de l'última traducció. Ciències de llenguatge. Traducció i ciències del llenguatge, sí. Perfecte. Doncs que el nostre centre, UCA de Polítiques, en el sistema de garantia interna de qualitat, soc responsable de garantia interna de qualitat de les titulacions polítiques socials, doncs s'ha introduït un objectiu del centre en l'última revisió, que és anual, i a tots els centres de totes les UCAs hauria de ser així, que esmenta específicament l'introducció de la perspectiva de gènere en la docència i que va fer per redactar la Tània Verge, que va aprovar el mes de març. Ho dic perquè això, uns tres, això obliga, normalment, a dir, bueno, si no ho he fet, haig de dir per què no ho faig. Si no ho faig, haig de fer un pla de millora per fer-ho. Ho dic perquè, diguem, és l'estructura que regula tot el sistema de garantia interna de qualitat que després es tradueix al grau. Com per exemple us he explicat a l'Abel que hi havia una assignatura obligatòria de fa molt de temps. Només això perquè, com que demanau una mica com una cosa que pot ajudar, penso que és això, perquè això, més que ajudar, obliga. Sí, gràcies. Gràcies pel suggeriment. I en aquesta línia, i també pensant en el que deia la Rosa, no descobrirem res de nou, però personalment, a mi m'he ajudat dos aspectes que no hem estat les voluntàries en el tema. D'una banda, el marc que enquadra ACU, perquè llavors no és de voluntat. Llavors és poder anar a les reunions dient aquesta avaluació ens ve de sobre. Ja està, punto. Voldràs o no voldràs, però te dona molta garantia. A mi m'ha donat molta tranquil·litat, no?
Després també és veritat que aquells companys que feien coses o que em deixaven entrar a les aules a parlar en algun màster, jo els hi enviava després, mira, per la teva acreditació, quan busquis tram de docència, hagis d'avaluar o dir si incorpores, tingues present que pots dir que vas convidat al dia a parlar d'això. O sigui, jo els hi redactava això, però com a gota malaia de dir, trams de recerca i després a direccions de grau, doncs ACU a mi m'ha ajudat molt. I d'altra banda, també l'alumnat. L'alumnat per mi és el gran baluarte, no? El que es queixa i comencen cada vegada, jo sí que he notat cert canvi, de queixes, i clar, això mobilitza, això mobilitza i incomoda, no? Que segur que, no vull dir que no sigui el mateix humanitats ni res de tot això, però potser jo m'agafo això, vull dir, aquest valor de com estem enmig del sàndwich, som com la part voluntària del sàndwich, però les dues vessants, que és ACU i alumnat, a mi me dius, vale, qui no vulgui que no se pugi, però tu mateix, ja, no tinc que fer res més jo, més que acompanyar, però... Jo personalment ACU ho he sentit molt, molt tranquil·litzador, perquè és un discurs transversal i que tothom haurà de fer aquesta reflexió. El que passa aquí, Pilar, jo ara no em vull posar derrotista, amb el tema de l'exigència, que em sembla molt bé perquè t'assegures que t'ho posin, no que ho facin. No? I en aquest tema el gender wash a mi em molesta molt, perquè estic optimista. Hi ha moltíssima gent que inclús en temes de recerca per això es necessito, posa el gènere. I per això necessito l'alumne. Jo penso... Per això necessito l'alumne. Per això necessito l'alumne. Sí que és cert que jo tinc una obligatòria primer, que no és de gènere, però té perspectiva de gènere, i sí que, clar, com allà... Bueno, clar, ho incorporo i faig aquesta reflexió. No els mobilitzo a la protesta, sinó senzillament parlo d'aquest tema i ja està. No? Sí. Però és veritat, Sí, això... Per això necessitem a l'alumnat també, això, que farà aquesta queixa de dir... No... No sé si funciona això, sí. Era que aquí érem uns quants de la comissió de debats, tenim prevista una reunió el juliol per tornar-nos a trobar i que el que avui aquí s'ha dit, vull dir que bueno, jo ho he estat escoltant amb molt d'interès durant tot el dia i no només jo, sinó també el company també de la comissió de debats i el rector, que també ha estat pràcticament tota la jornada aquí. La idea és que la comissió de debats després això ho traslladi al claustre. I quan abans s'interpel·lava sobre a la Universitat Pompeu Fabra, no sé ben bé a qui s'interpel·lava, perquè, però en cas, exactament, concretament, no sé com, però en tot cas, la comissió de debats, pren nota de tot el que s'ha dit, incloent la interpel·lació aquesta final, Sí. Serveix per visibilitzar jo he diferents... demanat dels powerpoints i de vosaltres que en teniu si ens els passeu i les no anotacions... sé si això s'ha gravat si ho hem gravat no, jo hem puc gravat passar també. Les notes val. Si algú té notes que ens pot fer arribar i algú que no ha pogut exhibir el powerpoint sencer és tot un material que la comissió de debats que té estudiants, personal d'administració de serveis, professors, el rector i qui us parla, doncs mirarem d'endreçar-ho i encarrilar-ho cap al claustre perquè ens va fer aquest encàrrec de que féssim coses i de que féssim debats. I bueno, jo en el meu cas estava pensant de poder-lo redreçar al degà de comunicació i a les direccions de grau, de dir el que s'ha exposat, però la resta de companys dels altres campus i visibilitzar idees, o potser donen pistes d'idees, ho deia sí, sí. En aquest sentit. Molt bé, espera que em penso que... Sí, sóc el Ramon Villanova, vicerector de comunitat. Quan dieu, us adreceu a la universitat, si el rector, òbviament, qui té la paraula és ell, no senti, dic, prenc nota de... En fi, he estat aquí tota la jornada, s'ha anat gravant, s'informarà la comissió de debats, com ha dit el secretari general, i alguna petició molt concreta que s'ha fet, prenc nota, la tindré en compte i si buscarà...
fi, vull assabentar-me exactament de què va, perquè no n'estic al cas, però ho tindrem en compte. Gràcies a tothom per haver assistit a la jornada, a les institucions externes que heu assistit, naturalment els que veniu en nom de les facultats. Jo acabo i la Tània vol dir alguna cosa més. Posats a, ara que ha tret la llibreta de notes, li fem un altre encàrrec. Fixeu-vos el que han explicat. Faltarien més persones, evidentment, aquí, però si parlem de perspectiva de gènere a la Facultat de Comunicació, doncs és que tothom ha de tenir el cap a la Pilar, no? A DETIC, doncs, afegiríem la Davínia, la Victòria, l'Aurelio des de l'àmbit del projecte, no? A Dret, també la Raquel Montaner, la Marisa Iglesias, però en el fons, perdoneu que no segueixin totes, bueno, Humanitats sou més gent, Economia... Som molt poquetes, a traducció també som molt poquetes, no? Economia, allà a Polítiques ens faltaria la Maria José. Sí, per això dic, abans de les que estem aquí ens faltaria la Maria José. És a dir, comptem amb els dits de la mà les persones gràcies a les quals moltes de les iniciatives han tingut èxit. Per tant, la universitat té un deute amb totes aquestes persones que no el podrà pagar. Ho han fet a cost personal, d'hores, de voluntariat i de compromís. Però crec que sí, i aquí va on pots apuntar, fer un reconeixement, que també és part de la política integral de perspectiva de gènere, no? Quan s'acrediten els quinquennis de docència, per exemple, podria ser també en altres elements, però aquí és un punt claríssim, que això es tingui en compte, que no sigui un element més, perquè si a més estem contribuint a desenvolupar un eix estratègic a nivell d'universitat, a nivell de sistema universitari català i d'agenda 2030, doncs que allò passi per allà com un afegit, no? Que seria el que plantejava la Rosa, doncs no em sembla just. També subratllar que totes aquestes experiències que ens han explicat, a banda de posar de relleu el que s'ha fet i tot el que queda pendent, també han mostrat, jo crec, de manera molt interessant, la diversitat de maneres, de metodologies per aplicar la perspectiva de gènere de manera que siguin sensibles als estudis. O sigui, que aquí, si podeu traslladar també, o si algú té el neguit de ens vindran a imposar i hi ha un model... No. És precisament tot el contrari, no? Tenir en compte les particularitats dels estudis, i és evident que en alguns hi ha molt més marge a nivell de continguts, en altres com DETIC, per exemple, estan en afegir la perspectiva de gènere, doncs en els dissenys, en les metodologies d'aprenentatge, és a dir, cadascú, no? Cada disciplina amb les seves particularitats. I doncs res, agrair la comissió de debats del claustre, al rector, especialment al vicerrector Ramon Villanova, que hagin organitzat aquesta jornada que ens ha permès doncs, convertir totes aquestes experiències. Molt bona tarda i moltes gràcies per la vostra assistència.